Okay, hi class. So, today we are going to see the famous tense past perfect. Okay? Yes, past perfect. Llavors, què és el past perfect i per què serveix? A veure, el past perfect és el temps verbal que jo li dic el passat dels passats. Sí? Per què serveix el past perfect? Doncs en una història, quan estem explicant una història en el passat, vale? Per exemple, doncs jo ahir vaig anar a veure la meva àvia, vaig anar a menjar a un restaurant i vaig anar a veure una pel·li després. Vale? Tot això, agafem i comencem a explicar la història de l'inici fins al final, no? O sigui, comences a explicar una cosa del passat, vas fer una altra acció, no? I vas dient doncs, el que tu vas fer, vas explicant la teva història. Tant, molt bé. Per què serveix el past perfect? Doncs el past perfect serveix per, de cop i volta, si estàs explicant alguna cosa aquí i se t'ha oblidat dir alguna cosa del passat, bum, tornes, vale? I quan tornes has de tornar amb el past perfect tense. Vale? Per exemple, doncs vaig anar a casa de l'àvia, vaig anar a un restaurant, com havíem dit, no? Vaig anar al cinema. Però abans d'anar a casa de l'àvia, havia anat, aquest és el past perfect, havia anat a passejar el gos. Vale? Llavors, de cop i volta, no? Hem anat explicant una cosa, una altra cosa, i de cop, ai, però és que aquesta volia referir-me que l'havia fet aquí. Vale? O sigui, serveix per indicar més passat del que estem parlant del passat. Sí? També té més usos en moltes altres ocasions, però aquest és el que veurem per ara. Llavors, construcció. És molt fàcil si sabem fer el present perfect, sabrem fer el past perfect super fàcilment. Perquè, afirmativa, com és? Sempre comencem pel subject. Després del subject posem l'auxiliar, vale? Que quin és l'auxiliar del past perfect? Doncs si l'auxiliar del present perfect, no? Present, que estic dient, és have, el del past perfect serà el had, que és el passat de have. Vale? Recordo, el verb have vol dir tenir, però quan l'utilitzem com a auxiliar és el verb haver del català. Vale? Per tant, és jo havia. Subject, had, per tots els temps, perquè està en passat. Aquest no varia. Vale? No és hats ni se li afegeix s, com a la have, que és have o has. Es transforma també en had. Vale? Subject, had, més, tornem a la història de sempre. Verb, en past, en participi de passat, no? Que hi ha dos, els regular i els irregular. Dos tipus. Sí o no? Regular. Quan era regular verb, li afegíem ed, i quan és irregular verb, utilitzàvem la tercera columna de la llista. Sí o no? Llavors, més els complements, clar, més el que li vulguis ficar a la frase. Per exemple, he had been or lived, or I don't know, he had lived in New York, no? En quina frase ens podem trobar això? Doncs que ell estava visquent, l'any passat estava visquent a Andalusia, però que l'any anterior havia estat visquent, no? Havia viscut a Nova York. Vale, doncs ja està. Havia viscut a Nova York. O, per exemple, una persona... Bueno, sí. Un altre exemple. Posem un altre exemple, que aquest és regular, posem un irregular verb. She had bought
a house. M'agrada utilitzar el verb bought perquè veieu que m'agrada molt utilitzar aquest perquè dins de la llista de irregular verbs es repeteix, no és buy, bought, bought. I en aquest cas veieu clarament que s'està utilitzant el participi, que és la tercera columna. Sí? Continue. Let's continue. So, negative. Més del mateix. Subject més el had. I ara què li afegirem? Al had li afegirem el not, que com a gairebé tots els auxiliars, quan juntem el had i el not, es fusiona i queda hadn't. Vale? I el verb and no ho tornaré a escriure perquè ja està dalt, ho hem fet amb el present perfect. Llavors, el verb més el participi de passat. Més complements. Com queda? Un exemple? Pues he, farem el mateix de... sí, farem el mateix del de la noia que ha comprat la casa. She hadn't bought the house. Oi. Bueno, és igual. Abans havia posat A i ara he posat de. Vale. Queda clar, no? She hadn't bought the house. Fiquem el had not i el bought en passat. Ja està. En passat, en participi, perdó. Pregunta. Com queda? Doncs la pregunta, com sempre, en totes les preguntes en anglès, comença per l'auxiliar. En aquest cas, l'auxiliar és had. Pues had més el subjecte, perquè sempre va després el subject. Had més subject més el verb in past participle, no? Que és o ed o la tercera columna de la llista de verbs regulars. I question mark. Bueno, complements també, si volíem, no? Els complements. Se m'ha colat, els fico per aquí. Vale. Exemple. Pues ara farem amb el del noi que havia viscut a Nova York. Had he lived in New York? I ja estaria. Això és el past perfect tense.